Fa anys que el debat sobre la fusió entre la cooperativa Arrossaires del Delta de l'Ebre i la Cambra Arrossera del Montsià és obert. Amb tot, els darrers anys les negociacions havien quedat estancades per discrepàncies en l'estratègia empresarial. Ara, però, el nou president de la Cambra Arrossera del Montsià, que acaba de ser elegit, no descarta reobrir les negociacions. Nosaltres estem oberts a qualsevol projecte d'integració. Me pareix perfecte avui en dia. Totes les empreses tendeixen a fusionar-se o a fer unions comercials i jo ho veig molt factible. En quant a les dues marques, Montsià i Nomen, jo crec que són dues marques que estan molt ben posicionades però que tenen el seu espai dins del mercat, no se solapen. Jo crec que seria interessant. El procés de fusió de les dues entitats donaria lloc a una de les organitzacions productores d'arròs més importants de l'Estat, amb més de 4.800 socis i una producció anual aproximada de 80 milions de quilos d'arròs.